Primer de tot, moltes gràcies per haver vengut fins aquí, fins a Maria de la Salut. Una cosa diem per vosaltres també. Bé, nosaltres som jo som la Laura Llodrat. Laura Cardona. I aquests són els nostres treballs de residència. D'aquestes 2 setmanes hem estat en el Centre de Creació EMA, com ha dit la Maria Antònia al principi. La meva proposta, que és un work in progress que he començat fa 2 setmanes, o sigui, he començat des de zero en aquest procés d'investigació, en la meva proposta cardio, que proposa el moviment com una eina molt beneficiosa durant el procés oncològic, com una eina regenerativa durant el procés oncològic, i també he analitzat la relació entre l'estrès i l'enfermetat. Tot això a través d'aquesta peça que està en procés, una peça que pretén fer de carrer de 15 a 20 minutets, i també un taller de moviment per a persones que estiguin en procés oncològic, perquè també es puguin connectar amb aquesta eina, que jo em vaig veure obligada per unes circumstàncies de la vida a aturar, i he trobat que amb aquesta eina, que és el moviment, amb aturar, escoltar el cos, he vist que el procés s'ha fet un poc més llevadero i bé, tinc la necessitat de compartir-lo, i aquesta és la meva forma d'expressar-lo i dir-lo que arribi a tota la gent possible. Volia afegir, perdó, que durant la residència també vaig realitzar un taller en l'associació AUBA, que és una associació de dones amb càncer de mama, en què vaig compartir dinàmiques, eines i exercicis a través del moviment i la dansa, i és veritat que va ser un taller bastant especial i ho volia compartir. Presentat Voràgina. Crec que estàvem més nervioses per aquest moment que per ballar, però si no me voy per les rames. Voràgina, com a síntesi, és viure en un temps curt totes les pressions socials en les que són sotmeses les dones, i també és com ser una desconeguda per tu mateixa. Ara, durant aquesta... és un sobre que vaig començar l'any passat, en un certamen que es diu El Jove, però era un germen molt estructurat i molt poc transitat i viscut i sense reflexionar gaire, i aquestes 2 setmanes m'han donat el temps, l'espai i les condicions per aprofundir i per entendre cada part i donar-li un sentit. De fet, ha fet així, ha canviat per complet. Però aquí m'he donat que Voràgina va néixer des que tenc consciència, com que en el principi potser sentia una pena que no ubicava o no sabia per què era, o tenia uns comportaments que no entenia, unes vergonyes, uns pudors, i de complaure i de... no sé, en el principi això era una tristesa interna que no entenia i que m'acondicionava a la forma de ser. A poc, entenent la consciència feminista també, i treballant molt també amb psicòlegs i amb cosetes, aquesta tristesa es va convertir un poc també en enfado. No me surt en mallorquí, es diria ràbia, però és que no és ràbia, és enfado, no? És frustració. I llavors, també, mentre te fas més gran, encara també la sexualització i tota la part de relacions sexuals se comencen a viure, que de petita encara no, i te trobes en moltíssimes situacions tan desagradables en les que després a més te dones culpa i te dones els làtics, que a poc intentant guardar quan prens consciència, però no és fàcil. Llavors, un poc Voràgina és això, és la frustració i també és el no saber qui soc, perquè tinc massa pressió social externa que me diu com he de ser i com he d'actuar i com he de complaure, i és un treball molt complicat que encara no he aconseguit fer, la veritat, saber qui soc, què vull, què m'agrada, què no m'agrada, no ho sé encara, la veritat. I
Això ha estat per allina per mi, és com realment una pregunta que encara no té resposta, no? Però, bé, si el temps ho dirà. Secció de preguntes. Sí, volem obrir l'espai de preguntes. Jo tinc una pregunta per les dues. Bé, són dues peces molt incòmodes. Vull dir que aquests són dos temes que són a la vista de tothom. Vull dir que tant l'agobí de la societat de la pressa, també la pressió de com s'ha de comportar una dona, etc. Quina ha estat la major dificultat per a dur a terme les peces per a vosaltres? O les majors dificultats, vull dir, a l'hora d'interpretar les coses. Vull dir, aquest treball d'introspecció, de veure com... Sí, en el meu cas, parlant de ràpid, no aturar, no? Com estar sotmesos a una pressió constant de demostrar o d'una carrera incessant en què seguim sense aturar un moment i escoltar. Clar, volia treballar tot això durant 15 dies, una residència, un procés oncològic, encara jo estic en tractament oncològic encara, i aquesta mateixa pressió de voler fer la residència, seré capaç de fer la residència amb aquest procés, com me veia, que m'estia ficant la mateixa pressió de que sé que parlava cervesa, no? I m'he trobat amb limitacions físiques que ha estat com a mollar, intentar mollar, relaxar, adaptar-me als processos en els que estic i des d'aquest punt treballar. Jo crec que la major dificultat ha estat aquesta, com a no entrar en el mateix bucle des que intent parlar. Pues, per mi, com que crec que el més difícil ha estat... És que hi ha com moltes maneres d'expressar-ho, no? I sintetitzar com ho vols expressar en 20 minuts, per mi ha estat un poc caòtic, un poc difícil. Menys mal que tenia també una petita estructura a la que agarrar-me, que ja vaig fer repassar, com he dit abans. I també, no sé si difícil, però molt desagradable, moltes xerrades que he tingut, no? De compartir amb molta gent, molt de moments que han viscut i són molt durs, i connectar amb els meus del passat també, no sé, crec que l'hora d'estructurar-lo i també l'hora de viure-lo, perquè no sigui només també un moviment, no? Que tot tingui un sentit. A tu? Com ha comentat a la Maria Antònia, són dos solos que heu fet un procés de recerca de creació a la vegada al mateix espai. Com creus que us ha afectat el fet de fer aquest procés de creació amb aquesta companyia de solitud a la vegada, tenint una a l'altra però a la vegada estan cada una en el vostre procés? Com creus que això us ha afectat en diferència d'haver-ho fet millor completament sola sense tenir aquesta altra companyia? Per mi ha estat un regal i un descobriment poder compartir amb ella, la veritat. Crec que ens hem sentit supercòmodes des del dia 1. Hem compartit també moltes rutines, que potser si un dia estàvem molt més baixa o l'altre, o totes dues, fèiem així. Va arribar a estar com a respectar cada una la seva feina, la seva intimitat, però a la vegada com que ens hem retroalimentat, ens hem deixat inspirar també per l'altre, perquè és que la seva peça ja me ressona, i és com que m'he sentit també part del seu procés de creació, no? Està com a... Si ara ho parlàvem abans de sortir, no? Que quan veiem aquesta peça, una altra banda, que hi ha com a... Hi ha alguna cosa aquí que estem cada una ficada sense peça de l'altra. Mimar també i donar un poc de suport a les inseguretats i a les pors. A mi crec que si t'enfrontes tota sola és més difícil. Llavors, estava ahí. Sí, també donar un ull extern a la feina te fa com a aterrar una mica, no? Perquè tota sola és com a... fora mirall, no? Que és com a... introspecció, vaig mirant, però que qualcú vegi o mostrar-li a algú és un... Ok, he de mostrar qualque cosa i a mi estem com a
que me dona un feedback. Sí. De fet, hem fet bastantes passes, com l'una per l'altra. També hem tingut una Olister, una Sí, Clara Pampín, una ballarina de Madrid que ha vengut a fer-nos un acompanyament de 3 dies, amb una mirada externa, més, un altre ull extern, que també ha estat una ajuda bastant gran per trobar-nos dins l'espai. Bé, i al meu punt estaria més iniciant, o sigui, completament germen, iniciant la creació, i al seu punt ja estaria una peça un altre més avançat, més acabant. A mi m'agradaria dir una cosa explicant una cosa diferent a això, que una de les coses que a mi s'ha plantejat és el fet, com que aquí a Mallorca és molt complicat que la gent de dansa es trobi, perquè hi ha pocs llocs d'encontre, no? Aleshores, perquè hi ha poca feina, poca professió, aleshores hi ha pocs llocs d'encontre, lògic, no? Aleshores, una de les propostes era veure, dintre de la logística, la realitat, és a dir, ens estem trobant que hi ha persones que s'estan fent molt solos i duets, no? Perquè no hi ha estructura per fer feina amb equip més ampli. I és una realitat, no? És una realitat molt gran. Aleshores, nosaltres, com a centre, formem part d'un equip que es diu Tapete Común, que és complicitat entre els centres de creació en el medi rural, una a Galícia, una al País Basc i una a Catalunya, que ens acompanyem. És a dir, nosaltres, els que organitzem, necessitem que ens acompanyin també, no? Perquè si no és molt complicat i molt exigent. Aleshores, una de les coses que jo vaig observar aquí era la falta de sentir-te recolzada, no? La falta de sentir-te acompanyada. I el que és la creació emergent no té edat. Tu pots estar començant a apostar per la creació als 40 anys, als 30 o als 20. No perquè siguis jove, siguis emergent. Pot ser emergent als 50 també. És a dir, depèn del teu temps que t'ha tocat comprometre't en la creació. No? Aleshores, una de les coses que vam parlar era de que un projecte pogués acompanyar l'altre, perquè tenim 2 sales, i poder fer-se companyia, no? I que després hi hagués una persona de fora que pogués ficar mà dintre de tot aquest procés i anar provant. I ara, per exemple, després d'elles ve la Clara Piris i Maider Lassa del País Basc i és una altra trobada. Són experiments que jo crec que són aportadors d'energia, no? És a dir, que mouen energia, acompanyen i revelen molt, perquè aquest exemple, jo el que he de dir d'aquestes 2 peces és que és donar gràcies al coratge, no? És dir, gràcies al coratge d'enfrontar-t'hi, no? A l'escolta, i després hi ha molta feina a fer, per suposat, no? Però el fet de tenir coratge, enfrontar-te a quelcom, nosaltres a la dansa ens enfrontem amb un llenguatge que és abstracte, no? És a dir, i des d'on t'enfrentes, per mi, tenir el coratge d'enfocar, de posar el focus en el on, des d'on t'enfrentes, per mi és bàsicament el més important que jo abraç. Moltes gràcies. Veure com van treballant, com van... Està molt bo. Molt agraït. Molt agraït, molt apreciat. Sí, molt agraït. Bueno, jo també volia dar-vos les gràcies primer perquè jo també trobo que és supervalent crear des de lo com us fa mal i després exposar-se davant dels altres, així que gràcies. M'he emocionat, mirant-vos. Per tu la meva pregunta és un poc més superficial i més tècnica, però també m'ha cridat l'atenció sobre no sé si en aquest procés de creació, quan esteu muntant la peça del que fareu, del que mostrareu, deixeu espai
per si improvisació és moment, del directe o realment està tot? En les peces? Sí. Ah, bueno, sí. En el meu cas, sí, perquè no cada dia m'ho trobo igual, hi ha dia que té menys energia, sí que faig una estructura, una estructura i patrons en els que dono peu a la improvisació. Te deixes espais per poder improvisar, no? Jo igual, tenc com anclajes durant la peça i entre los anclajes Dones peu a això. sí, amb unes pautes que m'he fet jo mateixa, no? I en un sentit pues, sí que me dono peu a la improvisació perquè si no... Sí, ho deia perquè realment crec que se nota en quant a l'expressió, saps? Vull dir, crec que se nota per això, però quan ho fas tot molt més estructurat, pintura te quartes més l'expressió del moment de com te sents, no? Crec que se nota per això, perquè és una expressió com molt sincera. Gràcies. Jo crec també, aprofito per dir una cosa, perquè vosaltres parleu de carrer. Esteu segures d'això? Ja. De carrer, però las dos por el suelo, però ja ho sabem. Però què és carrer per vosaltres? Deixar-se empapar de contagiades de l'ambient, de les persones que hi són, de l'energia que hi ha en aquell moment, de l'espai. Per mi una peça de carrer com que no sempre pot estar de la mateixa forma igual, no? És com que te deixes contagiar per on la fas, per el context. Però no és el moment de començar a parlar d'espais que s'obrin a la creació i que no tinguin aquest... Perquè, per exemple, que enteneu vosaltres per carrer? Peça de carrer, una peça de dansa per carrer. No és carrer. Ballar en el carrer. I què és el carrer? Que vas, camines pel carrer i te trobes amb una peça. Ocupar l'espai públic, no? Ocupar l'espai públic. Però tu vas pel carrer de Maria, ara, i te trobes una peça al carrer, per casualitat, o també pots saber que allà hi ha una peça i tu hi vas. Espais no convencionals, sí. Això és una altra cosa, sí. És a dir, jo crec que estem a punt de caramel, tant el públic com les creacions, de plantejar-nos el que són a presentar peces en no teatres, però no carrer. Perquè el carrer està associat a quelcom molt més lleuger. Tu presentes això al carrer i la gent s'espanta. És a dir, jo crec que el carrer... Però pot ser interessant, no?, que s'espantin. Pot ser interessant que s'espantin. Tot és interessant. Vull dir que quan tu presentes quelcom, tu el cuides. Sí, clar. Però també tens en compte on ho presentes. No? És a dir, el carrer és diferent ballar-ho a damunt de la plaça a ballar-ho a un racó de la plaça d'aquí dalt, on tu tens un espai que acull allò que tu estàs imaginant, no? És a dir, són conceptes molt diferents i jo crec que estem a punt de caramel d'enfrontar-nos. Sí. És a dir, espais no convencionals per canviar-ho per carrer, no? Però també hi ha temes tècnics, tipus el so, no? Si per exemple estàs fent feina amb un so, tipus al principi i vols fer com susurros, tal, però millor necessites un equip de so, com que hi ha coses que sí que interfereixen directament, o si tens una imatge o un terra específic, no? Però clar, és supercomplejo. Al contrari, això sí que sí que es poden. Bueno, no és tan complexa, és fer-ho. Així com elles estan fent, és fer-ho. Quan vas i presentes el projecte, és construir-ho. Aquí a Mallorca tenim moltes coses a construir. És a dir, és proposar, obrir. Aquest espai no existia. És fer-ho, entens? És a dir, no és difícil. Lo difícil és fer això. Lo difícil és tenir llenguatge, crear llenguatge. Després, els llenguatges s'ubiquen en els llocs que li pertanyen, però les hem d'identificar. No? Un cop ho identifiques és dir, ei, per què no ho hem de fer allà?
a més del Sí, que fa el perdona. Jo he vist la cabana. El diumenge, a una plaça que hi ha a dins l'urbanització, hi havia 500 persones ballant ball de bot. Perquè no posen un carafal, com diuen els mallorquins, així com hi ha rockeros que toquen, o lots que fan brindants o el que sigui. Això s'ha de demostrar, perquè això fa coses pel de punta. Hi ha molts dies que han picat tots a dins això, perquè per l'edat que tinc me fa pensar molt. oportunitats, però cuidant-nos. És a dir, no se pot presentar igual que el ball de bot. S'ha de presentar d'una altra manera. Igual d'oportunitats, però cuidant-nos. Cuidant-nos, tots cuidant-nos. Els ajuntaments de Marratxí, que jo estic a Marratxí, però tant de Maria com d'això, en què sigui mitja hora, 3/4, que doni una oportunitat i li agradaran a la gent que no saben, ostres, pues jo el meu cos pot fer una cosa així, no puc estar fent ganxet i plorant perquè avui me toca la quimio, perquè d'això no. El lotetes, aquesta senyora vos proposa algo, pues els ajuntaments, no el país. Coneixes la gent, les dans hi ha molts de gent de militar quan jo treballa. Mai no ho he mencionat d'això, que obrit la mirada més gent, que no permet que vagin. Sí, però també el llenguatge. És a dir, que ens pertoca comprometre'ns en llenguatges per poder demanar, exigir i compartir. És diferent al carrer, que és quelcom molt més fàcil, lleuger, és un altre efecte parlar de carrer que parlar d'espais. És a dir, i és molt important que ens cuidem amb això, i ubiquem, és a dir, que identifiquem a on, perquè no tot és teatre, no? I no tot és carrer. Identifiquem els espais i el públic també després hi ha aquest aprenentatge, no? També d'anar a veure. Sí, a mi me sembla molt interessant encetar aquesta conversa. Gràcies per les aportacions i gràcies. Havia aixecat la mà, tu, o no? No? Yo también. Es que es un sentimiento, hablo en castellano lo siento, pero es un sentimiento que me habéis generado las dos. Es verdad que ha sido a veces incómodo, sobre todo el tuyo, pero lo que me ha generado, y a veces el sentimiento es incómodo, sacar lo que tenemos dentro es incómodo, pero es una realidad y es una cosa súper natural y nos parece incómodo y no tiene que ser así. Tiene que ser algo que se exprese, tiene que ser algo que y a veces tiene que incomodar para darnos cuenta. Y me has hecho pensar mucho además, porque te he sentido toda. Te he sentido toda lo que querías expresar. Me ha parecido de verdad algo que me dolía, ¿eh? Me dolía lo que estabas expresando. Era el propósito de esta Lo sé, lo sé, y genera dolor, incomodidad, pero eso es bueno, porque también, claro, te hace pensar en lo que tú puedes haber pasado y también lo que cada una también lleva. Y ha sido, de verdad, ha habido momentos que yo te quería decir, para, no puedo verte cómo te haces daño, pero te estaba entendiendo. Y bueno, espectacular, ¿eh? Y luego tú, bueno, qué decir, te he sentido hasta los ruidos. Uno de los ruidos, va a ser un poco heavy, pero uno de los ruidos me ha parecido incluso una máquina de TAC. O sea, fíjate cómo has calculado todo de una manera como... Ha sido impresionante, Laura. Ha sido como el empezar con el problema del estrés, del tiempo, de todo lo que genera esa enfermedad, porque nos genera la enfermedad, todo el estrés, hasta cuando pues el proceso, ¿no?, de querer salir y querer liberarte.
y querer llegar a donde estás, ¿no? Todo el proceso que has pasado, impresionante. Lo has desarrollado de una manera que nos hace sentir mucho. Gracias. Muchísimo. Impresionante. Bueno, ya está dicho casi todo, pero creo que, bueno, me parece espectacular, las dos, porque lo sentís y ya habéis conseguido que nosotros juntamos. Creo que eso es lo difícil de una buena pieza, porque lo habéis mantenido. Yo me preguntaba, con las dos, claro, como proceso creativo, tocar algo incómodo, tan íntimo y tan personal, que yo creo que es por eso que nos ha llegado tanto, porque era de dentro realmente, de vuestras entrañas. ¿Cómo habéis ido gestionando la repetición de esa incomodidad durante 2 semanas? Porque, claro, estás repitiendo constantemente una emoción que al sacarla, por una parte la estás sacando y la pones en otro lugar, pero por otra parte repites esa incomodidad, que también es como doloroso. ¿Cómo que habéis usado medios, como habéis dicho muy bien que en la pieza habéis buscado anclajes? ¿Qué anclajes externos para este proceso tan emocional si habéis necesitado o no? No sé si... Sí, te explicas. No sé, yo creo que quizá pues, se recuerda con más intensidad, pero la cosa es que todas esas experiencias, o sea, como que me acompañan en mi día a día, aunque yo una a una no las vaya recordando, siempre están ahí y siempre me las encuentro de cara en muchos momentos de mi día o en muchas conversaciones. Entonces, como que el revivirlas, al final ya, tristemente, es mi puñetero día a día. Y aquí al menos las puedo desahogar, y en otros momentos no. Y como que aquí las puedo sacar. Entonces, para mí también esto es un acto de, de desahogarme. Claro, pero verdad que en un momento que yo te miraba como te estabas pegando y decía, en cada práctica, digo, espero que no se haya pegado tan fuerte que Sí. por Dios. Sí, lo he hecho. Sí. Vale, pero luego te has mimado. Es lo que estoy intentando como decir, luego buscáis tiritas, no sé, mimar, no tiritas. Es que no me suelo mimar, entonces ¿por qué lo voy a hacer ahora, no? Vale. Es como, aún no me estoy ahí mimando, me mimaré, es mi propósito, estoy en ello. Pero aún no. Un poco, porque realmente... Nos hemos mimado entre nosotros. Como os habéis abierto la herida, la estáis ahí cosiendo a perro, ¿no? No sé. Sí, sin nada, sin anestesia. En mi caso, o sea, ha sido como una forma también de regenerarme. O sea, como yo, repito, durante el proceso oncológico, el parón, el bajón, el replantearme qué estaba haciendo hasta ese momento, el movimiento, moverme, el activarme, me hacía sentir mejor, pues ya ha sido como el experimento de a ver si es verdad esto. Y 15 días cada mañana rutinita de moverme, que era el momento de mimarme quizá, ¿no? De fortalecer, de hacer nuestra rutina de entrenamiento. Y luego como el entrenar la pieza era una forma de buscar los límites, y aquí sí que me encontraba con las dificultades, con el momentito también más caóticos y más intensos del cuerpo, que he intentado no llegar tampoco a puntos muy heavies, pero y por dónde hasta dónde llega el cuerpo para luego al día siguiente poder continuar. Pues sí, yo he encontrado que estas 2 semanas han sido como una herramienta para regenerar el cuerpo y ayudarme a encontrarme mejor. Y las analíticas sale reflejado. Os agradecemos que os hayáis desnudado de todas maneras de esta manera. Nos habéis hecho sentir muchas emociones. Gracias. Bueno, espectaculares las 2 piezas, yo estaba llorando. Y yo. Todo el tiempo. Y las piezas son durísimas de ver y al final hay como un alivio, ¿no? Y podrías haber elegido terminar en otro punto la pieza, pero las dos han tenido un final, digamos, más... que producen un alivio, aunque no sea un final suave, porque te hace pensar por qué ese final. Entonces, quieres saber
¿qué decisiones habéis tomado para terminar las piezas en la manera en las que lo habéis terminado? Yo elegí la zanahoria. Porque terminarlo con el colapso, o sí, con el barullo que yo sentía, era como darle muchos puntos suspensivos de decir, es que igual después del colapso sí consigue estar más tranquilo, sí consigue ser, o sí consigue ser libre, ¿no? Y luego dije, pero es que en verdad no, y me quería comer un dulce, realmente. Me quería comer una ensaimada, pero también luego pensando dije, pero es que la ensaimada también da una connotación de libertad, en plan, mira, he colapsado, me como mi ensaimada y que te ven. Pero es que no es así. Yo me como mi zanahoria, que es poco calórica, que me hace y que además me hace pues, estar morenita en verano, ¿no? Estar más buena. Y tiranillas, ¿no? Entonces es como he colapsado, pero no me ha servido aún no ha servido para nada, no para mí, sino no ha servido para nada en general. Entonces por eso mi zanahoria. En mi caso he elegido a Julio Iglesias. Para dar una oda a la pausa y a la reflexión, ese momento de quietud después de toda esa tormenta de sacar, escuchar, y realmente ha sido esa pausa que he sentido este año de para escuchar el cuerpo y también gozarte de esa pausa sin el estímulo de todo el rato parar y tengo que hacer cosas, no, parar, de verdad. A mí me gustaban mucho los momentos cuando vos dos estaban no surfeando las ondas de la música, pero estar como quieto, y eso creaba una tensión muy fuerte. Eso me gustaba mucho. Y cuando tú estabas así en el suelo, era un poco como un espejo. Estaba nos viendo a través de ti, así, casi estaba con vergüenza que yo estoy como observando a una persona que solo está... eso era súper interesante. Sí, y tú cuando estabas así, y la música era así, pero tú quedabas con tu propio ritmo, me encantaba. Y estoy interesado porque también me gustó mucho sus la ropa, vestuarios. ¿Por qué decidieron de combinar? ¿Por qué escogieron estos bestiarios en la relación con la pieza? En mi caso, la verdad que es un work in progress. Ha sido como un vestuario sacado un poco para sacar esta muestra. Pero si la americana la tenía, la traje y la llevamos a una costurera de aquí de María de la Salud. Gracias, Gloria. Buscaba un poco la asimetría, el desorden y la seriedad también, ¿no? Como en el principio de encajar en todo eso de su trabajo serio, ¿no? Me explico con el movimiento siempre, ¿no? Y también buscaba la americana grande, como que la situación te viene grande, ¿no? Como que estar dentro de todo eso y un poco de incomodidad de esa cosa tan grande, tan pesada. La verdad que... A mí la idea del mono me ayudó un poco el holster, ¿no? Que yo estaba perdida un poco con el vestuario. Pero luego cuando... Bueno, me acordé de que tenía esto por casa. Realmente es un mono de entrenamiento militar. Y bueno, lo llevé a arreglar. Y me encantó el concepto de... No te puedes poner
esa falda tan corta, ¿no? Como, pero tienes que ser también sexual, iba a ser un poco bestia. Pero como el estar tan tapada y como tan saco de patatas, pero a su misma vez ser lo que me están pidiendo, ¿no? No sé, como que me llevo por ahí y me lo puse y me sentí comodísima de repente con eso. Pero es curioso porque estás comodísima, pero dentro tienes ese body que no sabes, me parece súper incómodo, pero nadie te lo ve hasta el final, ¿sabes? Es como viven esas dos cosas, ya nosotros no lo sabemos, pero tú lo sabes desde el primer momento, que tienes eso dentro, incómodo, pero después es como... Es muy guay, a nivel de sensación. Está escondido, hombre. La lencería siempre... Claro, eso era el día también. Cuando las lleva, me començat a imaginar tot el que havies fet. Wow. Saps? Veure't així i imaginar després recordar tot el que estaves fent, mostrant-nos. Com una segona peça, dic. Sí, també quan m'ho llevo és com moltíssima vulnerabilitat. A veure, me fa un pot de vergonya, nosaltres sí, però bueno, un enfrontament més, no? Te lleves, te sents molt vulnerable i allà, pues, no sé, també amb una intimitat, són quan els làtics ven, llavors també la peça com que continua així per això. Gràcies. Yo tengo una pregunta para las dos. Teniendo en cuenta que las piezas están vivas y que son experiencias vuestras y que estáis en evolución de todos estos sentimientos, estas cosas que os están pasando, ¿las piezas van a seguir evolucionando o queréis hacer como hasta aquí ha llegado y después un continuará, tal vez? No se sabe, depende. En mi caso, mi intención es seguir trabajándola y seguir cerrándola, darle